El passat dimarts, Bellús va celebrar la festivitat de la seva patrona, Santa Anna, mare de la Verge Maria i, per tant, iaia de Jesús. Santa Anna i Sant Joaquín eren un matrimoni acomodat però sense fills. Un dia Sant Joaquín va ser rebutjat a l'anar a fer una ofrena al temple per no tindre descendència, motiu pel qual se'n va anar a una muntanya a fer dejuni durant 40 dies per a demanar a Déu un fill, mentre que Santa Anna plorava la seva desgràcia. Llavors se li va aparèixer un àngel de forma simultània i els digué que tindrien un fill. Santa Anna va prometre que dedicarien la vida del xiquet al servici de Déu. Als 9 mesos va néixer una xiqueta, a la que anomenaren Maria, i la van portar al temple per a consagrar-la a Déu. Maria va viure al temple fins als 12 anys, edat en la que va ser oferida a Josep com a esposa. La festa de Santa Anna, molt atractiva per als xiquets, joves i per als matrimonis. Els xiquets fan una ofrena i són encomanats a la patrona. Així ens ho contava el rector de Bellús, a més de la seva esperança en que la festa faça bons cristians. Es un gran día para este pueblo y para la comunidad cristiana de Santa Ana de Bellús. Es una fiesta pues, que atrae mucho pues, a la gente, sobre todo pues, niños, niñas del pueblo, jóvenes y también pues, matrimonios. Ha sido una Eucaristía pues, participada por todos, los niños han hecho su ofrenda, han besado también a Santa Ana, hemos pasado también a los niños que han nacido este año y en definitiva pues lo que queremos es eso, que esta fiesta no se termine, sino que vaya a más y que la devoción a Santa Ana y a San Joaquín pues traiga a este pueblo y a esta parroquia pues cristianos buenos, decididos y responsables. La festa consisteix en una missa, una processó i un xicotet aperitiu. És un dia molt important per al poble de Bellús, com ens deia l'alcaldessa del municipi. Pues aquestes festes consisteix en una missa, una processó després de missa i després de la processó les ames de casa en honor a la patrona han preparat una picadeta per a tot el poble. Avui és un dia molt important per a Bellús perquè Santa Anna és la patrona del poble i bueno, pues, aquest sentiment, sobretot per a les dones, és molt especial. Així, un any més, finalitzava la festivitat de la patrona d'aquest xicotet poble de la Vall d'Albaida que té tanta devoció per Santa Anna.